És un dia molt trist. Tots hem assistit amb desolació al tancament i al pas a negre de la televisió valenciana. No són els partits polítics els que pateixen la pèrdua. Són els valencians i les valencianes en el seu conjunt qui avui han vist minvat el seu dret a la informació. Vostè té que dir avui si l'Ajuntament de Torrent, en la seva majoria, diu el mateix que digué Fabra i els dos diputats autonòmics de Torrent en la resta de diputats autonòmics del Partit Popular a soles, o diu una cosa diferent, que situar-se al costat dels treballadors. No sóc jo, senyor Planells, el que ha ficat en una situació tan lamentable a 1.700 famílies. Per tant, aquesta decisió sèria i de responsabilitat se la demana a vostè, al senyor Fabra, al seu partit, i el fa mitjançant les eines que té avui una declaració institucional i en el seu partit ficant-se al costat dels treballadors. Jo no tinc cap inconvenient de votar a favor la declaració institucional que diu: el ple de l'Ajuntament de Torrent manifesta el seu rebuig més ferm a la decisió del govern valencià de tancar la televisió valenciana per l'afecció que suposa per al manteniment d'un element bàsic i fonamental en la cultura valenciana, com és el valencià, i per la pèrdua d'un mitjà al servei d'interessos de valencians al marge d'altres tipus d'interessos. Si el que va a mantindre's això, jo li voto a favor. Moltes gràcies. Jo volia només fer tres referències. Mire, aquesta proposta de resolució que presenten la fan baix vostès han triat el camí fàcil en lloc del camí responsable. En aquesta proposta vostès fan referència a algo que, tot i que ha reconegut abans de llegir la proposta, que aquest Ajuntament de Torrent no té cap competència respecte del tema que estem tractant. En segon lloc, li tinc que dir que vostès no tenen la patente de corso dels valencians. Vostès no són els valencians, són una part dels valencians. Quan parlen dels valencians, parlen d'una part dels valencians. I finalment li agraeix que per primera vegada en aquesta moció reconega que la decisió l'ha pres el govern valencià i ningú vingut de fora. Moltes gràcies. Que se queda només la part de l'acord. A favor. Senyor Campos? A favor. Senyor Planells? En contra. Transmitireu i donareu les gràcies als companys, als dos companys del vostre grup, Vicente Soria i Maria José Català, que gràcies a ells hi ha 47 vots més, l'altre dia en les Corts votaren contra el tancament de Canal 9. Per altra banda, com a veí, em sent una miqueta de vergonya de veure que d'ací no ha eixit una moció institucional contra aquesta decisió. Entre altres coses perquè d'ací, d'este poble, com bé s'ha dit, som una trentena de treballadors, més o menys, i la majoria dels que treballem som tècnics, d'ací parle. I hem estudiat en el Col·legi de la Mercè, en l'FP. Jo ara vos preguntaria, quin futur té aquesta escola ara mateix? Quin futur té aquesta rama? Si no n'hi ha ningú projecte, ninguna il·lusió, absolutament res. Se'n van anar les empreses d'audiovisuals de València. Si l'han matat, és que jo no sé... no ho entenc, mira, francament. Jo crec que a partir d'ara, a banda de l'empresa, això, hem perdut moltes coses. I entre elles, un vertebrament del País Valencià o comunitat o el que vulgueu, perquè ja no es va veure ni l'oratge ni les notícies per comarques. Gràcies a tot allò, tornem a ser el Levante espanyol, que és el que marca la línia FAES. I punt.
Un aclariment respecte a la doctora Masip. Evidentment va tindre la honradesa d'anar-se'n, però jo haguera preferit que s'haguera quedat i que haguera votat en contra. Ens haguera fet un gran favor, ella i altres, que hagueren votat en contra, però van votar en la cara baixa. De fet, aquest dia no hi hagué ni aplaudiments en el grup popular, que era una cosa molt curiosa. Ella se'n va anar per dignitat perquè ha col·laborat en 2 programes i fins i tot va tindre un programa propi ella, en el qual vaig tenir el plaer de treballar. I crec que per dignitat se'n va anar. Bueno, crec que res més, crec que s'han dit bastants coses així. I un altre aclariment, estem ara mateix sense faena, però no estem en el paro, estem cobrant. Això no és malversació de fons? Perquè no és que vulguem estar parats, és que ens han tirat, però encara estem cobrant. Gràcies.